Fa uns 45 anys que col·lecciono autògrafs. I ho vaig començar en broma, ne tinc uns 4.300, bàsicament faig només el món de l'espectacle. O sigui, entre cine, ràdio, televisió i música. Em dic Jordi Boronat Torlan, tinc 62 anys i soc nascut a Reus. Vaig començar a col·leccionar autògrafs quan tenia uns 20 o 25 o 30 o 40, perquè jo anava actuant pels pobles així d'amateur, com a caricato, humorista. En aquell moment, com a nom artístic, era Jorbor. Me dic Jordi Boronat i em vaig posar Jorbor. I llavors, quan veia algun famoset ja que anava amb les seves fotos per dedicar, doncs ja li feia dedicar una foto per a mi, i quan vaig tindre uns quants amb una capsa, vaig dir, ai, mira, seria bonic doncs, col·leccionar autògrafos d'aquesta gent que conec, així que he conegut, amb les fotos dedicades, i així va començar. Aquest és l'àlbum número 1, que són dels primers. Són aproximadament dels anys 60, 50 i pico, 60, 60 i alguna cosa. L'Antoni Machín, que ell era habitual vindre al Teatre Fortuny a actuar cada any, pràcticament en una companyia, venia cada any, si no cada any, cada 2 anys. Venia sempre al Fortuny, i la gent hi anava molt, o sigui, tenia molt d'èxit l'Antoni Machín en aquell moment. Jo de la col·lecció d'autògrafs doncs, m'he centrat al món de l'espectacle per això, per la meva faceta d'artista, allò que era. Doncs. Ja no hi feia ni polítics, ni científics, ni deportistes, vull dir, només faig el món de l'espectacle. L'Ibanya Serrador, el fill i el pare, el Juanito Navarro, el Duo Dinámico, el Gila, el Raimon, los Tres Sudamericanos, el Luis Cuenca, el Sancho Gracia, los Cinco Latinos, el Torre Bruno, el Cirex, que junt amb els Mustangs són els que tallaven el bacallà en aquell moment. La Belaine i el Xavier Cugat, que van vindre amb una cèlebre verbena allí dels Ploms. Jo en aquella època dels Reus i els Ploms que feien aquelles cèlebres verbenes, doncs, dels anys 60 i això, havia trobat molts autògrafos en aquell moment. Doncs als Reus, per exemple, doncs, hi vaig trobar que van actuar doncs, el Rocío Dúrcal i el Júnior, que en un moment ja s'havien casat i actuaven els dos, doncs m'ha fet molta gràcia. El Rafael, el vaig veure allí. Doncs després als Ploms també he trobat molta gent famosa, doncs com en aquella època doncs, el Camilo Sexto, que era molt famós, l'Albano, abans d'estar amb la Romina Power, doncs també ja va actuar ell allí, doncs que va tindre molt d'èxit. No sé, molts artistes en aquell moment, els Ploms i els Reus feien vindre els artistes més coneguts que hi havia en aquell any, entre els Reus i els Ploms feien vindre totes les primeres figures. 18. En aquella època vaig replegar moltes fotos dedicades, en canvi ara la majoria són targetes, aquestes targetes blanquetes que porto jo, que els hi faig dedicar-nos a aquesta targeta. Però abans tothom portava la seva foto doncs, de promoció i de propaganda i això, i les repartint allí doncs, amb el públic que anava a veure l'actuació. Des de l'any 69 fins a l'any 80 o així, vaig estar uns 10 o 11 anys, doncs que vaig dir per fer la col·lecció gran, doncs escriuré cartes, doncs allí on actuïn els famosos, doncs els hi escriuré, vaig estic de sort que em contestin. I els hi posava molt fàcil, vull dir, jo feia una carta manuscrita, cada una feia una per una, vull dir que perdia hores, doncs cada feien les cartes. Els enviava la carta amb el sobret aquest, que ja hi deia, estava imprimit amb el meu nom, la meva adreça, i ja estava imprimit i tot. I llavors els hi posava un segellet a dins i la targeta en blanc perquè em dediquessin. Escrivia, per exemple, doncs, posem de 100 cartes, doncs com a màxim me'n contestaven 50, vull dir la meitat, com a màxim, no vaig passar mai de les 50 cartes. Vaig dir, amb l'excusa de demanar-los l'autògraf, doncs també et relaciones amb aquesta gent del món de l'art. Però bueno, ara, avui en dia, abans eren més assequibles els artistes. Avui dia costa més. Avui dia jo he anat a buscar algun autògraf d'alguna persona famosa i m'han posat moltes pegues per arribar fins a l'artista. Per això te'n vas cansant ja. Si he firmat autògrafs jo, i tant, molts. Quan anàvem això pels pobles a fer les gales, com que era l'època que no hi havia televisió, esclar, la gent hi anaven a veure les companyies que formàvem així els aficionats, i jo doncs m'havia fet fer unes fotos d'impremta, vull dir, barates, però m'havia fet unes fotos amb el nom de Jorbor, doncs, i llavors, quan sortíem allà a la mitja part o al final, doncs venien principalment criatures. Aquest l'he posat aquí, veus? Aquest és el que els dedicava jo a la gent, veus? Con la simpatia de Jorbor. Aquesta és la primera que vam fer, de foto. En aquella època jo era molt jovenet i més aviat venien xiquets i xiquetes jovenets.
de 12 anys, i 13, i 14, i 15, posem. Jo en aquella època en tenia 17 i 18, doncs bueno, eren els nens que venien doncs, a buscar l'autògrafo, que els semblava una gran cosa, que jo els dediqués un autògraf i bueno, allí feien cua. Jo m'agradava en aquell moment. Vaig firmar autògrafs, doncs, això, de com a George Borg.